Si jo us dic el titular de Dona sola pel carrer, què us ve al cap? Por. Bueno, a mi pues, les mítiques nits, no?, que tornes en plan i que s'ha cagada pel carrer mirant a tots llocs, en plan... Violació o algun tipus d'assetjament, coses d'aquestes. Por, intranquil·litat. Preocupación. Heu sentit por tornar pel carrer alguna vegada soles? Ja, clar. No. Sí. Siempre. Alguna vegada tornant a casa sol de nit perquè al final has hagut de fer-ho, t'has ficat les claus a la mà per si passa alguna cosa, t'has hagut de treure un auricular caminant sol pel carrer, etc. No, això sí que no. Treure't un Sí, auricular quan vas... i fer veure que parles pel mòbil i moltes coses. Creus que els homes tenen la mateixa por? En absolut. A ver, No, hablar por el móvil. Hablar por teléfono o llamar a alguien, venme a buscar. O una botella. Es que es radical. Spray de pimienta, ¿no? Mi abuelo me lo compró. Creieu que la por que tenim les dones als homes són diferents? Sí. En quin sentit? Sí, per exemple, un home que va pel carrer, potser si el segueix un home no s'espera que li faci res, però una dona es pot sentir intimidada. Com a mare de dues filles i d'un fill, les preocupacions que tens davant una filla que pugui anar sola pel carrer, com la meva gran que ja en té 12, pues, no són les mateixes que per un noi, perquè té molts més depredadors que un nen. Yo no tengo la fuerza que tiene un chaval que a lo mejor me saca dos cabezas. It's more of a threat. It can be more threatening for a woman to be by herself as opposed to a man, because a man is often seen as maybe more being able to protect himself better. A woman can be harmed a lot worse. I mean, you could be obviously abducted. There's so many horrible things that could happen. You could be robbed. You could be raped. I mean, but then men also have these things that could also happen to them. It's just, I feel that maybe women can be targeted easier as they are maybe seen as someone not as powerful as a man. Pero parada en un portal incluso, o sea, acercar, dame tu teléfono hablándome en inglés, después en español, en catalán, y diciéndole que no, que baja mi novio, y aún así insistiendo. Bueno, unes amigues un dia em van trucar que estaven a la muntanya soles i havíem quedat i bueno, que ja havíem vist un home per allà i que si podíem anar ràpid. Sentia que un home l'estava perseguint i bueno, es sentia incòmoda i acusada. Llavors, per seguretat, doncs, em va trucar. Alguna vegada heu hagut de fer això vosaltres? No. Yo estudié periodismo. En mi país estudié periodismo. Ahora aquí pues trabajo en un supermercado. Según los estudios, el lugar que ocupan las mujeres en los medios de comunicación es casi el 30%, 29%. De ese tanto por ciento, ¿cuántas creéis que son mujeres racializadas o afrodescendientes? Molt poques, molt menys de la meitat segur. 10% a lo mejor. No deu arribar al 2%. 0,5%. Sí. ¿0,5? Sí. ¿Por qué creéis que se da esta situación? Perquè encara al món no estem units entre tot tipus de cultures i tot tipus de... Ara veus, per exemple, a les notícies que està al temps una presentadora latinoamericana i dius, anda, que raro. No, no es raro, seria lo normal per tothom. Es porque una de las que me encontré al principio cuando empecé a trabajar dice, uy, ¿cómo estás trabajando tú aquí? Si mi nieto que ha nacido aquí lleva años buscando trabajo, ¿y por qué te lo han dado a ti? Una vez entré en un supermercado con dos paisanas mías y ya nos pusieron a vigilar. Eso me sentí muy mal yo. Me sentí muy mal. Yo cualquier sitio comercial que entro, cuando salgo enseño el bolso. Yo sí. Aunque no Porque, te lo digan. no, porque sé que hay casos que pasan. Ay, mira, que está a ver si ha entrado a robar. ¿Qué opinas de que todavía exista como una línea de literatura femenina? Bueno, yo no sé si eso existe de verdad. Porque Sí, sí existe. Sí existe, no tenía ni idea, la verdad. ¿Y qué opinas? No me gustaría que eso existiera de verdad, porque encuentro que eso es denigrar a la mujer, ¿no? Y que el hombre siempre tiene prioridad en muchas cosas, cuando no tendría que ser así. Que no hauria d'haver-hi classificació, vull dir, és art i ja està, no s'hauria de dividir. Al final són persones, vull dir... Potser hi ha algú que no se sent ni dona ni home, que se sent persona i ja està. Jo et dic que em diguis autors o persones creadores d'art, pintors, escriptors, etc. Sabries algun nom? De Picasso, per exemple. ¿Y donas? Ni idea. En los ámbitos formales, rollo, escuela, etcétera, ¿hay referentes de mujeres racializadas o de mujeres en estos ámbitos? No, para nada.
sobre todo solo salen hombres y muy de vez en cuando te mencionan alguna mujer. Els que majoritàriament ens han ensenyat són homes. Sempre hi havia més referents masculins. Totalment. Bueno, en música i en tot, En l'esport mateix, també faig esport i és com, sempre es mira més els homes que les dones, o sigui... Hi ha algun cas concret que ens puguis explicar dinàmiques concretes que t'has trobat? Esport, per exemple, jo sempre he fet futbol tota la vida i, per exemple, sempre hi ha hagut prioritat en els horaris, no? Per exemple, millors horaris d'entreno, de partits, prioritat sempre a la secció masculina. La femenina era com, bueno, ja estem i el que quedi, saps? Hi ha algun punt en què s'hagi creat un debat amb els propis homes dels equips i vosaltres? No, perquè crec que sempre s'ha donat per fet. Igual que, per exemple, el primer equip masculí, ara ja no, però anys anteriors cobrava i les noies no. O sigui, és com, perquè uns sí i els altres no. Està tan arrelat i tan assumit que és així que ningú es qüestiona, saps? Heu hagut, perquè poder haver aconseguit el que heu aconseguit, de poder cobrar, etc. Heu hagut de fer vosaltres com el 100% de l'esforç o hi ha hagut una implicació per part dels homes? Jo crec que 100% de les dones. Si te faig la pregunta del total de 100% d'àrbitres, quin tant per cent creus que són dones? Quin número em diries? Un 30%. 3,47. Sí, 3. És molt poc. Et faria la mateixa pregunta perquè creus que hi ha aquest desnivell? Pues no tinc ni idea, perquè en el tema de l'àrbit això sí que no ho entenc, perquè d'àrbit tots som iguals, tothom pot ser igual que l'altre. Teniu algun missatge conforme a la seguretat nocturna per les dones que volguéssiu dir? Jo, principalment pels homes, que si una dona va sola pel carrer i, encara que no vulguis fer-li res, anar darrere ja ens dona por. Si pots evitar estar proper a una noia que va sola pel carrer de nit, etc. I entre els vostres amics algun comentari que hagueu identificat i hagueu hagut de fer un debat o alguna cosa així? Ara, l'altre dia a la classe, per exemple, a un company li va sortir un comentari així, però de seguida es va adonar i va rectificar-ho, saps? O sigui que us rectifiqueu entre vosaltres, en aquest sentit ja com un espai guai. Què podeu fer vosaltres com a homes dins del moviment per accelerar o ajudar en aquest sentit? Intentar canviar els hàbits aquests. Els més petits són un exemple, com seria, i de part de la nostra generació, doncs, intentar corregir el que molta altra gent fa i no fer-ho nosaltres i intentar, si ens trobem en algun cas d'assetjament, doncs, intentar fer el possible per evitar-ho. ¿Hay esperanza un poco? Hay esperanza, yo creo que sí, que las mujeres, yo ya te digo, pues soy muy mayor, pero la gente joven yo creo que tienen esperanza de ocupar los mismos puestos que el hombre y tienen la mujer la misma capacidad que el hombre, por supuesto. Vale, pues muchísimas gracias, ha sido rápido. Gracias a vosotros.